El president Carles Puigdemont acaba d'anunciar que no es presentarà a la presidència de la seva formació JxCat, de manera que deixa la primera línia del que seria la política d'interior i la deixa a la seva pròpia formació, però també per dedicar-se al que vol i que fa amb tanta importància i tanta força, que és liderar, ajudar a coliderar i ajudar a enfortir el gran moviment independentista, més enllà de la política concreta o quotidiana, més enllà de les misèries de la política interior catalana, agafada i ferida per tantes i tantes problemàtiques, i lluitar en tres fronts. Com a president del Consell per la República, lluitar per tot el moviment independentista, per implementar la República Catalana i per posar en evidència internacionalment i lluitar i derrotar Espanya pel que fa a tota la repressió i a tota la democràcia ferida, corrupta, putrefacta que Espanya representa. Per tant, probablement, des de la perspectiva de l'enfortiment del moviment independentista, el pas del president Puigdemont de deixar JxCat i presidir el Consell per la República i dedicar-se fonamentalment a la alta política independentista és una bona decisió, perquè l'allunya de la dinàmica de partits i el situa en el centre del moviment global. Des d'aquesta perspectiva, probablement, per bé que sigui una decisió intensa, probablement era la millor opció. Altra cosa és com queda la seva formació JxCat, perquè al capdavall perdre la presidència del seu líder més emblemàtic i més important, el més influent social políticament i, òbviament, el que representa, diguem-ne, l'ideal màxim que JxCat també representa, no és una cosa menor. A més, estem parlant d'una formació molt nova, forjada en situacions de molta crisi i, per altra banda, des de procedències molt diverses i, en conseqüència, que ha comès molts dels errors que es cometen quan s'inicia una formació nova. Des de la meva perspectiva, hi ha tres grans errors que ha comès JxCat que haurà de recosir o resoldre a partir de la nova direcció, del nou Congrés i a partir, per tant, d'aquesta nova etapa que s'inicia, perquè ja cada vegada és menys una nova formació, cada vegada més ja és una formació instal·lada. I les formacions polítiques, els partits, digueu-li com vulgueu, ja solidificats, i Junts comença a ser-ho, necessiten agafar-se, arrelar-se bé en tres aspectes que jo crec que JxCat falla. El primer és la solidesa dels lideratges. JxCat té persones molt emblemàtiques i ara, per exemple, s'està promocionant la possibilitat, el binomi de la presidenta Laura Borràs com a presidenta de JxCat i del Jordi Turull com a secretari general del partit, arran també de la sortida de la secretaria general de Jordi Sánchez. Estem parlant d'un binomi, d'un duet, el Borràs-Turull, d'enorme força política. Tots dos són grans líders. Jordi Turull ha crescut extraordinàriament a la presó i s'ha convertit en un autèntic líder de l'independentisme, fins i tot més enllà també de les misèries quotidianes. I Laura Borràs, sense cap mena de dubtes, és una autèntica força de la naturalesa des de la perspectiva política i també de lluita compartida. Per tant, són dos noms importants, però també, no hi ha cap mena de dubte, durant tots aquests temps hem pogut viure masses egos confrontats. I la primera cosa que ha de tenir clar JxCat és que aquest binomi o qualsevol altre que hi hagués no es pot convertir en un xou de baralles entre un ego o un altre, o entre aquests dos i altres, o d'altres que hi pugui haver a l'interior. Això JxCat durant un cert temps ha donat aquesta imatge d'un excés, diguem-ne, de personalisme en persones que són molt fortes políticament, però que han de començar també a donar una imatge de treball compartit. El segon gran problema que té JxCat, des del meu punt de vista, és la definició ideològica. Si vol ser un partit, no en té prou només en la lluita per la independència, que en aquest cas és inequívoc. Probablement és la formació que ha estat més coherent des del 1er d'octubre o des de la seva pròpia origen en la defensa de mantenir el pols amb l'Estat, a banda de la CUP, que és d'una altra naturalesa. Però ideològicament s'ha de definir una mica més. Una part substancial de JxCat ve de tot el món convergent. D'altres venen de posicions diverses de militància en l'independentisme. Però ha de tenir una idea clara si defensa classes mitjanes, si està en la centralitat del país,
o si compra posicions més escarranoses. Hem de saber una mica per on va en aquest aspecte que no acaba de quedar clar. Perquè a vegades JxCat ha semblat la vella Convergència i altres vegades ha semblat la CUP. I entremig hi ha un ampli camí que ha de definir amb molta més precisió i que a hores d'ara està poc definit. I la tercera cosa que sembla important per aquesta nova etapa de JxCat és també la definició de l'estratègia pel que fa a l'independentisme. Les idees també han d'estar en aquest sentit una mica més clares, perquè probablement perquè s'ha trencat la unitat en l'independentisme i perquè el govern actual, que és un govern de coalició, és de coalició, però de coalició mirant-se de reull, no hi ha estratègia compartida, no hi ha unitat estratègica en l'independentisme, fa que tot plegat hagi quedat una mica desdibuixat. I JxCat a vegades es deixa arrossegar per l'estratègia de rendició d'Esquerra Republicana, si més no rendició en el moment actual, i altres vegades doncs, sembla que també novament és més CUP. També caldrà trobar aquí una certa estabilització, quin és el projecte que JxCat presenta per implementar la República, amb la qual sempre ha dit que n'estava compromès perquè es comprometia amb el mandat del 1 d'octubre. Controlar els personalismes, perquè Junts té persones molt potents, molt fortes, importants, però sovint amb una imatge massa personalitzada i poc compartida uns amb els altres. Cal treballar la unitat. Aquí sí, la unitat interna ho patiran molt. No cal arribar, diguem-ne, al silenci monacal d'Esquerra Republicana que sembla que tots pensin a la una, però potser sí que caldria també afilar una miqueta més les unitats internes. El segon és la definició ideològica. Cal saber si JxCat és un punt mig entre la CUP, Esquerra i posicions de dretes, o és una altra cosa, o què cara més, però hi ha temes molt importants de la vida quotidiana, de temes econòmics, socials, temes culturals, temes que necessiten també una definició. I no sé si programàticament la tenen ben definida, però a l'acció política no ho ha semblat. I finalment, òbviament, definir, estabilitzar l'estratègia. Perquè els temps que venen són temps de nous reptes. Caldrà un JxCat fort, com calen totes les formacions independentistes han de ser fortes pels reptes que han de venir. I a més tindrem un president de la Generalitat a l'exili que és el president del Consell per la República i per tant simbòlicament de tot el moviment independentista. Però tot això s'ha d'afinar. Veurem en aquest congrés si finalment tot això passa.